Avui és un bon dia per a Cullera, avui és un bon dia per a la política, avui és un bon dia per a la democràcia. Cullera mereix un govern sòlid, un govern fort, un govern estable, i avui volem anunciar-vos que aquest govern fort, govern estable, va materialitzar-se. Avui signarem aquest acord de treball, en el qual el que anem a plasmar és realment tant la sintonia que tenim els dos grups polítics, però no només sintonia a l'hora de treballar i en la forma de fer les coses, sinó també la sintonia que tenim programàtica. Des del minut 1 que va passar aquesta investidura, Compromís, un dia darrere l'altre, ha estat recolzant perquè pensa i creu que les polítiques que desenvolupàvem són les polítiques que tocava fer. Aquest pacte no li va costar ni un euro més al contribuent de Cullera. I això és una cosa que vull agrair a la formació Compromís. Van a integrar-se en el govern sense que això supose pujar ni un euro cap partida de remuneració dels òrgans de govern. Puguem garantir que els pressupostos vagin avant, que la política que es vol portar a Cullera es duga a terme i que siga possible i real el canvi a Cullera.